Gràcies al senyor alcalde per estar aquí amb nosaltres, al regidor, a les autoritats que ens acompanyen, als amics castellers, a la gent de la Festa Major i als veïns i veïnes de la Vila de Gràcia que han tingut el plaer de poder-nos acompanyar amb aquest acte tan entranyable i tan simbòlic, amb el que la Festa Major, dintre d'un o dos anys, tindrà el seu espai que compartirem amb orgull amb els castellers de la vila. Aquestes complicitats són les que generen altres complicitats, vull dir, anem sumant. Vull dir, això ha sigut possible també gràcies a les complicitats que hem tingut amb el districte per poder fer aquestes històries, de que a vegades semblen llunyanes, però quan es compleixen veus que tota la feina que s'ha fet ha valgut la pena. Per la Festa Major és important tenir aquest local, perquè és una consolidació de l'entitat per anys i anys. Vull dir, aquí sí que és algo que tenim present que hem de guanyar. A la Festa Major ha donat uns passos endavant i per continuar gaudint d'aquestes avantatges que ens comporta i ens suporta també la complicitat dels veïns i les veïnes, fent els seus guardiments, donant-los la importància que tenen, i a més acompanyades de programacions per tothom, això es té que consolidar encara més amb la planificació que farem dintre d'aquest nou espai de Festa Major. També vull tindre un record, com no pot ser, vull dir, entranyable pel encara i sempre amic Albert Mussons. Vull dir, ell també va ser còmplice i artífice d'aquest projecte i de molts altres que s'han dut a terme a nivell no solament de Festa Major sinó ni de Castellers, sinó a nivell de la cultura popular de la Vila de Gràcia i també del seu tarannà diari. Tots fem cultura popular, tots. Quan anem a buscar el diari al dematí, o quan anem a buscar el cafè amb llet, o a prendre un cafè amb llet, tot això forma part de la cultura popular. I l'Albert era ben conscient d'això, que el dia a dia és el que ens comporta aquesta cultura popular que anem aferrant, que anem afermant entre nosaltres. I això es té que seguir sent així, per ell i per tots nosaltres. Gràcies, visca la Festa Major, visca els castellers i visca Gràcia.